A l'inici de la Guerra Civil, les treballadores d'Alacant i les seves organitzacions incautaren i col·lectivitzaren gran quantitat d'indústries per a posar-les al servei de les classes populars. Les Joventuts Socialistes Unificades, per exemple, instal·laren la seva seu als locals de franciscans. Les milícies populars antifeixistes, al seu torn, emplaçaren el seu centre de reclutament provisional a l'antic asil de Remei, emplaçat en aquest passeig de Camp Famós. El Socors Roig Internacional estava situat en l'antic Club de Regates. La CNT tenia la seva seu a l'actual Avinguda de la Constitució, la FAI i la Unió de Muchachas al carrer Calderón i el Partit Sindicalista i l'Agrupació de Dones Antifeixistes a l'Avinguda Alfons el Savi. La fàbrica de tabacs d'Alacant va ser incautada per l'Estat, constituint-se un Consell Obrer amb majoria sindical de la UGT. En 1937 hi treballaven 1.300 persones, de les quals 1.000 eren dones i 300 homes. A més d'abastir tabac per al front, en aquest complex industrial també es confeccionava roba per a les tropes. També complia, però, una funció social. Es va fundar un col·legi, una biblioteca i 2 jardins d'infants per atendre xiquets evacuats del front. En el solar annex a la fàbrica, les treballadores constituïren un potent centre que realitzava activitats socials, culturals i econòmiques de les treballadores. Després de la guerra, l'edifici va ser incautat per les autoritats franquistes i esdevingut jutjats fins al seu abandonament i enderrocament. La fàbrica de tabacs no va ser l'única empresa incautada o col·lectivitzada a la ciutat. Les treballadores també prengueren les regnes de la Societat Canal de l'Horta, gestionada per un Consell Obrer, d'Aigües d'Alacant o de la Companyia de Tramvies, ambdues amb majoria sindical de la UGT. Al Palau del Marquès del Bosc s'ubicaren les oficines i tallers de l'Altavoz del Frente, òrgan de dinamització cultural i política en el qual participà, entre d'altres, l'artista plàstic Gastón Castelló. Els atacs sobre la població alicantina varen ser un instrument de guerra més per als feixistes del general Franco i els seus aliats italians i alemanys. La ciutat va patir en els 3 anys de guerra 71 bombardejos, que van matar 481 persones, van deixar 790 ferits, milers de damnificats i 705 edificis destruïts o fets malbé. El primer dels atacs aeris es va produir el 28 de novembre de 1936, a les 8 hores del matí, contra els dipòsits de combustible de la Camsa situats en la línia litoral de la ciutat, deixant 3 morts i iniciant l'agressió contra les classes populars de la ciutat. El barri de Sant Antoni va ser un dels barris populars de la ciutat més castigats per bombardejos feixistes. En el avui mutilat carrer de l'Horta, el 21 de novembre de 1937, un atac va deixar 37 morts i 60 ferits. Per tal de protegir la població, el Comitè de Defensa Passiva va procedir a la construcció de refugis subterranis al llarg i ample de tota la ciutat. Fins a 94 de diferents dimensions se'n van aparellar. El bombardeig més greu, però, es va produir al Mercat d'Abastos el 25 de maig de 1938. Sobre les 11 del matí, 2 esquadrilles de 4 i 5 avions Savoia italians van llançar 56 bombes de 100 quilos, 8 bombes incendiàries de 20 quilos i 20 bombes incendiàries de 15 quilos. L'atac provocà més de 300 morts i un nombre incontable de ferits, que van ser traslladats en un primer moment a l'antiga Casa de Socors i al teatre principal i posteriorment a l'Hospital Provincial, on avui s'ubica el Museu Arqueològic Provincial. Però el bombardeig del 25 de maig no afectà únicament el mercat d'Abastos, sinó també els carrers i edificis propers com l'antiga llotja de la Fruita, on encara avui en dia queden restes del terrible atac. Entre el 29 i el 30 de març de 1939, les tropes italianes de la divisió Littorio arriben a Alacant. Al comandament del general Saliquet i Gandara fan la primera desfilada per la ciutat, travessant l'avinguda Alfons el Savi per aquesta avinguda llavors coneguda com del Ruti fins a arribar a l'Ajuntament. Mentrestant, en aquesta dàrsena del port d'Alacant es concentren milers de refugiats, fins a 15.000 segons algunes fonts, amb l'esperança de poder fugir en vaixells de les tropes feixistes. 4.600 persones ja ho havien fet els dies anteriors, en els vaixells Retruan, African Trail, Marítima i Stambrook. L'1 d'abril de 1939, el general Franco publica el darrer part de guerra i els presoners del port comencen a ser traslladats a diferents centres de detenció. Entre 68 i 136 persones, segons les fonts, decideixen llevar-se la vida en aquest port abans que ser capturades per les tropes feixistes.
El Cine Ideal acull un dels centres de detenció de l'exèrcit franquista. En aquest espai són recloses temporalment les dones i els xiquets. El castell de Santa Bàrbara, al igual que en altres èpoques, serví per acollir al voltant de 4.000 presoners republicans. A la plaça de bous de la ciutat, els franquistes traslladaren la major part de refugiats del port. Al voltant de 10.000 persones s'ajornaren aquí. Des d'aquests centres temporals es traslladaren tots els presoners al conegut com a Camp dels Ametllers. En aquest paratge sojornaren diversos dies en tan males condicions que la gastroenteritis s'escampà ràpidament. Els milers de presos apenas comptaven diàriament amb galetes, una llauna de sardines per a 2 persones i un tros de pa per a compartir entre 5. El 7 d'abril de 1939, els presoners del camp dels Ametllers van ser traslladats a l'estació de Múrcia. Els esperava al camp de concentració d'Albatera, així com els instal·lats a Benalúa, Monòver, Alcoi, Elx, Oriola i Villena. L'Alacant dels anys 30, amb una població de 70.000 habitants, era una ciutat amb un gran dinamisme polític, social, sindical i cultural. La CNT comptava amb 1.180 afiliades i la UGT superava el miler, la qual cosa es reflectí en el Consell Municipal que es va constituir després del cop d'estat, on cada sindicat comptava amb 6 representants, per 2 el Partit Socialista Obrero Espanyol, el Partit Comunista, Izquierda Republicana i Unió Republicana, i 1 el Partit Sindicalista i la Federació Anarquista Ibèrica. Entre 1939 i 1944 es van jutjar 8.932 casos per la Llei de Responsabilitats Polítiques i pel Tribunal per a la Repressió de la Maçoneria i el Comunisme. Hi hagué 31 alacantins afusellats, 28 treballadors, 2 militars i un dirigent d'Izquierda Republicana. A més, s'han comptabilitzat altres afusellaments que no es troben als llibres de registre. El reformatori d'adults del barri de Benalúa, ara convertit en jutjats, va ser una de les presons franquistes. Els tribunals de Franco condemnaren a presó a 1.023 persones a les comarques d'Alacant, la majoria de les quals compliren sentència aquí. A totes les comarques d'Alacant hi hagué sentències de mort. La majoria eren homes d'entre 26 i 40 anys, obrers, camperols i militants del PC, del PSOE i de la UGT. En total, 746 persones van ser condemnades a mort. En aquest cementeri d'Alacant es produïren bona part de les execucions. El magisteri Alacant va patir una intensa depuració. 34 mestres van ser cessats, 25 depurats, i tots ells van ser substituïts per militars.